Soc Pepita Ventura Rovira, tinc 69 anys, soc nascuda al Prat de Llobregat, de pares pagesos, i visc a Viladecans, que em vaig casar amb un pagès de Viladecans, i visc a Viladecans. Els primers anys aquí a Mercabarna, fa 46 anys que estic a Mercabarna, i esclar, es venia a vendre a la nit. En teoria es començava a vendre a les 4 del matí, però com que veníem amb els camions plens, un tractor, primer en tractor, després en camió, llavors havíem de venir d'hora perquè si no ens prenien el lloc, no estàvem prou d'això, perquè el meu marit ja venien del Borrell, venien al puesto de pagesos, diguéssim, al passeig, i els meus pares havien vengut al puesto del Prat. I aquí, quan vam començar a venir aquí amb el meu marit, esclar, ens trobàvem que si no veníem d'hora no teníem lloc per poder colar. I veníem allà a les 2. Quan portaves un gènere que era molt apreciat, que no n'hi havia gaires, a la millor a les 4, com tocaven per començar a vendre, ja l'havíem acabat. Això era fantàstic, que no sempre passava el mateix. Però, això, que llavors veníem a vendre, a les 2 ja estàvem aquí per poder trobar el lloc, i a les 4 es començava a vendre, ja com arribaves, pràcticament. Sí. I molt de fred, perquè era la nit, clar. Vull dir, llavors havies de dormir de dia, la gent no entenia que tu feies una vida no és el mateix dormir de dia que de dia, és diferent, clar. I el cos ho nota, però ara estem molt bé, estem molt bé. Va haver-hi molta polèmica quan hi va haver el canvi del mercat, d'un horari a l'altre, que hi havia molta gent que s'oposava, però la veritat és que amb els anys s'han donat compte que això és una vida de persones, que abans haver de treballar per venir aquí a la nit era molt dur, la veritat. Sí. Com jo vaig començar a entrar aquí a Mercabarna, no n'hi havia gaires de dones empresàries, però jo crec que el canvi d'horari ha fet que s'incorporessin moltes més, perquè de fet, com ja d'allò, quan nosaltres veníem i anàvem a prendre un cafè, tot estava ple d'homes i s'ha anat incorporant la dona al mercat de Mercabarna.